Molt bé, doncs, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos a participar en aquesta jornada i també contar la nostra experiència. Volia agafar-me també a l'últim que ha comentat el Marc, també per posar de relleu el valor que té aquest tipus de convocatòria. En el nostre cas també es tracta d'una convocatòria EI i el valor que té poder tenir un recolzament, en el cas de finançament públic, per poder fer innovacions, per poder plantejar alternatives en mercats que encara són molt verds, diguem, no? Molt inicials, no? Diguem, mercats on la demanda no està encara prou madura, no? Com per poder tenir una conversió directa, no? De desenvolupar una nova tecnologia o un nou producte i es trasllada a curt termini ja en un producte viable, no? Que pot anar al mercat. I aquest tipus de convocatòries ens donen la possibilitat de mirar una mica més endavant, no? I explorar futurs més desitjables sense la pressió de ser, diguem, econòmicament viables a curt termini. Jo crec que això és una cosa que és molt important per poder, diguem, incorporar innovacions que siguin transformadores de veritat. En aquest cas, vinc a presentar-vos el projecte Business Legacy, com he dit, finançat per la convocatòria EI, que s'ha desenvolupat en dues fases. Avui faré una introducció breu de lo que vam fer en la primera fase i després aterraré la segona fase, que és la que hem començat aquest any, també, amb aquest endarreriment també de mesos fins que arriba la resolució de la convocatòria, però estem ja amb la maquinària, diguem, a tota velocitat. Primer, una presentació breu, soc Markel Cormenzana, project lead del projecte Business Legacy de la part de Holon. Holon és una agència de disseny, recerca i innovació que treballem en diferents àmbits. Un dels àmbits en el que hem treballat molt és en l'àmbit de l'economia circular i com podem aplicar la intel·ligència i la forma de fer del disseny a l'hora d'integrar solucions més circulars, més sostenibles i més innovadores. El projecte Business Legacy té aquest partenariat. Hem de dir que en la fase 1 del projecte estava també inclòs el clúster de disseny, que en aquesta fase 2 no ha pogut ser-hi. Tenim el clúster de materials avançats, el clúster d'energia eficient de Catalunya i després tenim a nivell d'empreses, tenim Comsa com a gran empresa, nosaltres Holon com a petita empresa vinculada al món de disseny, després tenim la Salle com un partner del món de la recerca de les universitats, i Intenic com a startup vinculada al món digital, el desenvolupament i amb capacitats vinculades a l'intel·ligència artificial, versos digitals, etc. Inèdit, també com una IEM especialitzat en l'avaluació ambiental i en portar la perspectiva ambiental i, com havia dit abans ja, el clúster d'energia eficient de Catalunya. Quin és el repte que des del Business Legacy volem fer front? És un repte pesat i gran. Tenim un gran repte material en l'entorn construït. Aproximadament encara el 54% d'empès dels edificis encara acaben en l'abocador i això està molt lluny dels objectius que s'han plantejat a nivell europeu com a nivell directiu. A més, no només és que aquest 54% en comptes de tenir un final de vida més adequat acaben en l'abocador, sinó que, a més, el tipus d'escenari de fi de vida en termes de sostenibilitat és molt poc adient. Ha de ser un problema de gran volum i, a més, amb un escenari de final de vida que no és l'adequat. Per tant, enfrontant una mica aquesta situació, vam iniciar el projecte Business Legacy, que té com a objectiu accelerar, des de la tecnologia, accelerar la reutilització. Així com la reutilització és una estratègia, és una tàctica que s'està implementant en diferents sectors. Per exemple, un exemple molt clar és el que té a veure amb els envasos, que és un dels sectors líders que està integrant la reutilització. El sector de la construcció encara, per moltes raons diferents, des de tècniques normatives i de mercat, encara és, diguem, un sector que ha anat molt darrere d'integrar aquest tipus de pràctiques. Doncs aquest projecte tracta de resoldre o de tenir més claretat sobre aquesta pregunta. Com pot la tecnologia ser al servei de la transició circular de l'entorn construït? Com pot ajudar les tecnologies transformadores? Com poden ajudar a fer que això sigui viable? Durant tota la fase 1 el que vam fer és fer una bona recerca del cicle de vida i de la cadena de valor de l'entorn construït, és a dir, des que es desenvolupa el projecte arquitectònic fins que es fa la licitació material, es construeix,
es fa servir l'edifici i finalment fins que aquest edifici arriba al seu fi de vida i es pot reintroduir en un nou cicle de reutilització. Vam dedicar molt de temps a intentar entendre molt en detall les necessitats i els problemes i les barreres que identificaven cadascun dels agents de la cadena de valor i per quina raó no estava passant que la reutilització sigui una realitat. Així com en pràctiques arquitectòniques més vernaculars, la reutilització era un fet simplement perdonat, que es feia. En la construcció i en els projectes arquitectònics més contemporanis s'ha anat perdent això. Volíem entendre què és el que ha pogut fer que això no passi, que no sigui una realitat efectiva. A partir de la identificació d'aquestes necessitats de la cadena de valor, vam construir una proposta de valor, un model econòmic i un model de governança d'aquesta tecnologia, d'aquesta plataforma, i vam determinar una sèrie de funcionalitats de la solució tecnològica que hem acabat desenvolupant. Aquí he deixat alguns dels resultats del projecte en què podem trobar barreres, necessitats i valor necessari per cadascun dels diferents agents de la cadena de valor. En aquest cas, ens centrem molt en les empreses d'arquitectura, que són qui pot fer la prescripció de materials reutilitzats per incorporar-los en nous projectes arquitectònics o d'entorn construït, sigui d'obra civil o altres tipus d'obra. Per altra banda, les empreses que fan la deconstrucció, que tradicionalment ha sigut una deconstrucció molt poc selectiva, però que la voluntat i el mandat polític i directiu a nivell europeu és que sigui una deconstrucció cada vegada més selectiva. I, per últim, empreses promotores, empreses que es dediquen a la promoció d'entorn construït, que són, qui té la capacitat d'encarregar una deconstrucció selectiva més adequada i també qui pot, decidir licitar la incorporació de pràctiques també de reutilització en els seus edificis. Una mica sumant tota la recerca que es va fer, es va fer una proposta d'una plataforma digital que incorpora una sèrie d'elements importants, és a dir, una d'elles, per exemple, és que la plataforma ha de donar espai, ha de ser un marketplace de serveis, és a dir, una empresa que fa de construcció selectiva ha de trobar en aquesta plataforma un espai per poder oferir els seus productes, que ha de ser interoperable amb altres serveis. Per exemple, una cosa que vam observar és que, per exemple, a plataformes generalistes, com pot ser Wallapop, ja existeix molta economia de reutilització d'elements constructius, però de manera molt informal, i que hem de ser capaços tant de lo informal com solucions més formals, com per exemple amb la que compta l'ITEC, han de poder ser interoperables amb el que nosaltres fem. Hem d'aconseguir també que els elements caracteritzats per poder reutilitzar estiguin ja disponibles abans inclús que es faci la construcció de l'edifici. I també vam integrar dues coses importants també. Per una part, integrar-nos dins dels esforços a nivell europeus, per exemple, la directiva Levels en termes de consideració de la sostenibilitat d'una inversió o en el cas de la sostenibilitat d'una construcció, i que el valor econòmic residual dels components poden ser una palanca que faci que, per exemple, un gestor patrimonial que té edificis aquí a Barcelona decideixi fer una caracterització per entendre quin immobilitzat material compta amb el seu edifici i aquest valor residual econòmic pot ser una eina per assegurar que podem tenir caracteritzat el parc material del país d'una manera molt més ràpida i òptima. Aquí tinc un vídeo curt que es veu molt breument la plataforma que va ser resultat de la primera fase, la que veiem és una plataforma funcional en la que tenim diferents seccions, productes, projectes, l'impacte ambiental, i podem veure també una secció de novetats. Veiem que cada producte que es puja a la plataforma té una sèrie de dades importants. Una molt important va ser tota la part que té a veure amb el passaport de l'edifici, és a dir, del component. Poder tenir la traçabilitat d'on ve aquest component, de quin edifici, quin recorregut ha fet i també, molt important, quin és l'impacte ambiental que ha tingut aquesta transferència i també quin seria el potencial estalvi ambiental que podries produir d'integrar un component reutilitzat dins d'un nou projecte arquitectònic o de construcció civil també. Això va ser el resultat de la fase 1
A la fase 2, que just hem començat aquest any, el que volem és estendre l'abast de la plataforma contemplant específicament algunes fases que no estaven tan integrades dins de les funcionalitats actuals, com són la logística, el magatzem i l'obra. També incorporarem la potencialitat dels agents d'intel·ligència artificial a l'hora d'assegurar que els arquitectes, a l'hora de fer un projecte, mitjançant aquests agents, tinguin facilitats a l'hora de, per exemple, analitzar un projecte arquitectònic i que la gent li digui, oi, aquest component que tens plantejat per a aquest projecte podria substituir-ho, per exemple, per un component que hi ha a la plataforma, no? O aquest component que hi ha a la plataforma podries fer una adaptació constructiva al teu projecte i poder integrar-ho aquí i aquí, no? És a dir, algo que ajudi a l'hora de prendre la decisió de com incorpora aquests components reutilitzats dins del meu projecte, no? I per últim també farem una altra línia important en aquest projecte que serà treballar en la caracterització econòmica dels edificis, del parc d'edificis existents. Mitjançant dues estratègies, una estratègia top-down que seria crear una sèrie d'arquetips, edificis del parc d'edificis de Catalunya i poder caracteritzar aquests edificis per metre quadrat, aquests edificis quin valor residual de components reutilitzables tindrien, amb aquest procediment poder donar una xifra, poder donar una data a aquests gestors patrimonials perquè puguin tenir un incentiu a l'hora de, vale, ara que ja sé que els meus edificis o els edificis que jo gestiono tenen un valor residual econòmic de X, si jo faig un exercici d'una caracterització molt més en detall, puc tenir, diguem, una informació rellevant que m'ajudi a posar aquests components a l'abast d'aquest mercat de segona mà. Doncs seria bàsicament aquesta última línia, seria atacar aquests agents que tenen edificis i que podrien tenir la possibilitat de sortir al mercat amb oferta de productes potencialment reutilitzables, que és un dels problemes que hem trobat, com en qualsevol plataforma, tenim un repte que és tenir prou d'oferta com per resoldre la demanda i, per l'altra banda, si no tenim prou demanda, l'oferta no s'activa. Doncs hem d'arribar a un equilibri crític entre oferta i demanda perquè això agafi, inèrcia pròpia. Una mica amb aquesta idea que us estava comentant ara de poder ser capaços de, mitjançant un càlcul molt senzill, i posar una direcció i creuar el catastre i les dades d'aquest tipus d'edificis, poder tenir una xifra molt ràpida de quin seria el potencial valor residual d'un edifici. En aquest cas, per exemple, és un projecte que van fer, un pilot van fer al mercat d'Abaceria, aquí a Barcelona, i poder tenir una xifra ràpida que ens doni, vale, aquest és el valor que aquest edifici podria tenir i després poder anar, diguem, fent una caracterització més detallada. És a dir, aquí tinc finestres que van a aquest preu per metre quadrat, aquí tinc uns tancaments metàl·lics que van a aquest preu per metre quadrat, doncs poder anar, diguem, determinant una mica més en detall el material i components existents i com això pot alimentar, diguem, un parc material potencialment utilitzable a Catalunya. Bueno, això és tot, diguem, el que vam fer a la fase 1 i el que hem plantejat per la fase 2, que es desenvoluparà entre ara i juliol del 26. I res, molt contents de més endavant, quan tinguem més coses a mostrar de la fase 2, a compartir amb tots vosaltres i poder també compartir una mica experiències i si algú s'anima a presentar una EI, també compartir una mica les misèries i les alegries de la convocatòria també. Doncs moltes gràcies, Markel, per la teva presentació.